És el partit que te'n vas més orgullós de l'equip, el que has viscut avui? No, però si és el partit que he perdut, que probablement vaig més content i orgullós també. Crec que hem estat molt bé davant d'un bon equip. Crec que el futbol és un espectacle per la gent, per tothom. I quan un partit tan maco com s'està jugant avui, tan disputat, tan competit, pues ens ha carregat l'espectacle. I llavors encara estic més orgullós perquè 40 minuts amb 10 contra un equip de primera divisió i que t'acabis fent el vol tu en pròpia porta, pues espero estar content. Hem lluitat fins al final, és el que som. La gent crec que ha vist i ha agraït el nostre esforç, però repeteixo, crec que el partit este sigui massa xulo com per carregar-se'l així. Què ha passat amb Pablo Fernández? Que ha dit, me cago en mi puta madre, i l'àrbitre entès, me cago en tu puta madre. Bueno, però no vinc a parlar de l'àrbitre, vinc a parlar de l'espectacle. Perquè crec que s'està veient un gran espectacle avui, un gran partit de futbol. Hola, Josep Manuel de Tarragona. Ahir parlaves de que probablement veníem a un nou estadi amb més gent de la que s'esperava. Quin ambient has, no? Sí, ho tenia clar, no fallen mai. No, és que no vindrà gent, no conec llavors n'estiqués. I tant, i avui ja feien soroll, i en tot moment. Han estat amb nosaltres, ens han ajudat, s'han indignat, també, suposo, perquè crec que estem disfrutant una molt bona tarda de futbol, sí. Avui has sigut un exemple de la plantilla que hi ha, no? Perquè hi ha jugadors de la banqueta, han aportat, Marc Fernández ha debutat, estàs contentíssim i cada partit es demostra que el plantell és molt llarg i amb molta qualitat. Jo estic convençut que irà bé. Estic convençut que irà bé, perquè els jugadors així m'ho demostren. Avui hem jugat a partit de Copa al màxim, sense perdre de vista que d'aquí tot just dos dies tornem a jugar. I teníem previst el de Pedro, el del José Mai Quintanilla, el del Pablo, els canvis que s'han fet a la mitja part. I tot i així, la segona part encara hem donat una millor versió que quan els hem tingut collats. No? Que m'hagués agradat veure el partit 11 contra 11 en aquell moment, com hagués acabat, perquè estaven aixecant aigua com podien ells. Però sí, tenim una gran plantilla i el que hem de fer és treballar i esforçar-nos perquè això vagi bé. I un nom individual, el de Lupo amb aquest nivell, se li veu més de físicament, agafat tot físic, és un jugador que pot ser diferencial, l'ha demostrat avui, no? Contra Osasuna. Lupo és molt potent, sap jugar sol, sap jugar acompanyat i té la porteria entre cella i cella. I avui ha tingut el segon gol. És un jugador que ens aportarà molt i encara li falta de ritme. Segon. ¿Qué tal, míster? Un par de preguntitas. Hola. No sé si te marchas... Nombre y medio, por favor. ¿Eh? Nombre y medio. Perdón. Marco usted para jugadores. No sé si te marchas con la sensación de que... Es una sensación amarga, ¿no? No sé si la derrota esta, que dices que quizás es la derrota que mejor te ha sabido, si por tenerlos contra las cuerdas hasta el último momento, si crees que la sensación es demasiado amarga para los méritos que ha hecho el equipo. Eso por un lado. El resultado no vuelve. El esfuerzo y el trabajo, eso es nuestra esencia, nuestro sino. Y yo me quedo con eso. Eso es lo que atiendo y eso es lo que yo les felicito ahora. No atendáis al resultado. Atender al juego, al esfuerzo, al sacrificio, a la solidaridad, a las ganas de intentar ganar. Y no nos olvidemos que enfrente teníamos un equipo de primera división que está a 2 puntos de Europa y a 4 de la Champions. Pues decías que... Te sabe mal que se haya podido cargar el espectáculo, que el partido está siendo muy bonito. No sé si te marchas un poco más enfadado o eso sí que a ti en el fondo te duele más, que el equipo haya estado con uno menos desde prácticamente el inicio de la segunda parte. Ya no me enfado, es la ventaja de hacerse mayor. No, ya me enfado menos porque no sacas nada. No hablo del árbitro si ha pitado bien o mal, no hablo de eso, hablo del espectáculo. Que creo que un árbitro de primera división tiene que gestionar mejor eso. Tiene que gestionar, y es una disputa, es una falta. Y miras para otro lado, y lo que has interpretado, pues enseñas una amarilla y que siga el espectáculo. Y que siga, porque al final esto es espectáculo. Fútbol es espectáculo. Es para la gente que viene, para la gente que lo ve en la tele. No nos podemos cargar un espectáculo así. Eso me quejo, no del arbitraje en sí, sino de que creo que esas acciones, y más un árbitro de primera división experimentado, las tiene que manejar mejor, creo. Y estoy seguro que en primera división las maneja mejor. Siguiente. Hola, buenas, mister. Marco Braojos para Afición Deportiva. Yagoba Arrasate ha asegurado en su rueda de prensa
que el Nastic ha hecho un gran partido y ha manifestado su convencimiento de que va a realizar una gran segunda vuelta en la liga, en la competición doméstica. ¿Te deja la misma sensación el partido? Jacoba es un buen tipo, le caigo bien y por eso dice eso. Pero sí, estoy de acuerdo con él. Yo creo mucho en los míos. Lo primero que hay que hacer es creer, para luego poderlo demostrar. Yo tengo una fe ciega y soy optimista, porque cuesta lo mismo ser optimista que pesimista. Y estoy seguro que irá bien. Del grupo, del equipo, pasan las jornadas, pasan los partidos, y así me lo demuestra. Y habrá momentos que no estaremos bien, está claro. Pero el año pasado ya hicimos una gran segunda vuelta y confío que esta terminemos la primera bien y la segunda estemos mucho mejor. Cataluña Radio. Aquí va, és Francesc Ripoll de Catalunya Ràdio. Amb arribes a la pròrroga, amb empat a un, amb un menys, potser és la sensació que al final mereixis alguna cosa més. Com motives els seus jugadors? Què els hi dius abans d'afrontar aquesta pròrroga, sabent que els has anat a cara tota l'estona? Bueno, pues, com em va dir un entrenador molt bo que vaig tenir fa molts anys, que per atacar jugar amb un menys sí que es nota, però per defensar no. I és el que hem fet. I aquí ja no va d'un menys, aquí va de la suma de minuts a les cames. Que crec que al final el pobre Pol, que ja ha catxat per allà l'Abde, ens ha percutit força. Però jo és que crec que hem estat molt bé. És que ocasions de gol clares, un equip de primera, sí, sembla de bàsquet. De la frontal a fora, a la frontal a fora, aviam si traien un centre, però sempre hi havia un jugador nostre allà. Estic molt satisfet, molt content. Ara el més important és recuperar jugadors, perquè d'aquí res estem a la nostra realitat, que és la Lliga. I aquest any no podrem arribar a la final de Copa, ho intentarem l'any que ve. Anem endavant, Arnau. Bona tarda, diari Més Tarragona. La Lliga està a tocar. Després d'aquest partit, quines sensacions tens i es pot aconseguir tot l'objectiu? Jo les sensacions que tinc és que la gent cada vegada crec que està més contenta. I que cada vegada crec que vindrà més gent. I que perquè vingui més gent hem de fer partits com aquest. Vull acabar veient aquest estadi, igual que l'any passat, el vull veure ple. Però per això nosaltres ho hem de fer dintre del camp. Perquè no es poden discutir mai i no ens esforcem. Vull dir, que se sentin identificats amb el que som com a equip, la raça que tenim, el que proposem. Però diumenge és un altre partit, és una altra història. Ells no han jugat, és un rival bo, que estigui en una situació dolenta. Però jo crec molt en les nostres i juguem a casa nostra. Nosaltres a casa, les nostres som forts, eh? Hola, Paul, aquí. Miquel, ha hagut de recuperar, si me'n permets, la primera, deixant de banda aquesta mirada més de futur, de la temporada. Tornant al partit d'avui, quan éreu 11 contra 11, amb un contra un, quin partit t'imaginaves que podia haver? Que els estàvem veient, que els estàvem collant. Estàvem més a prop al segon gol nostre que al seu. La primera ha sigut més seva, de control. No ha passat res, a excepció del xut de fora de l'àrea del xum i que he cuidat una castanya que li fot. Però la segona era nostra. Era nostre. Estàvem jugant a camp contrari, ells cada vegada estàvem més enrere i es palpava, perquè al final això es palpa, que estàvem més a prop al 2-1. Va ser que ha arribat l'acció puntual i ens ha condicionat molt ja, perquè jugar amb 10 contra 11 i un equip de primera costa, i tot i així m'està molt bé. I la segona, m'agradaria que em fessis una fotografia del que t'has trobat al vestidor, els jugadors han acabat aplaudint l'afició. Avui tornarà a tenir l'oportunitat, abans de superar una eliminatòria de Copa, de poder jugar contra un altre equip de primera i potser fins i tot de més entitat que el Barça o que el Madrid, com va passar contra el Màlaga de fa uns dies, no? No sé quina fotografia t'has trobat, perquè per ells també era una oportunitat. Ells estaven una mica frustrats, perquè tenim, i això els inculco jo, un sentit de la justícia, i quan creiem que algú no és just, això provoca frustració, i estaven emprenyats, però alhora estan orgullosos i saben el partit que han fet. I saben que han fet un gran partit, i amb un de menys. I que hi ha hagut fases on crec que el partit ha sigut molt xulo i molt maco. És per felicitar-los. Però demà recuperarà i diumenge se'n tornem, i que això no para.